Molt bona nit. Ahir diumenge es va celebrar la missa de consagració de la nova església de Santa Eugènia. Aquest barri posa al servei de la comunitat una nova parròquia que ha estat obra de l'arquitecte Arcadi Pla. El barri de Santa Eugènia ja disposa d'una nova església situada a la zona de Can Gibert del Pla. El bisbe de Girona, Carles Soler Perdigó, va ser l'encarregat d'inaugurar el temple amb una missa on també van participar diferents rectors del bisbat. A l'homelia hi van assistir centenars de feligresos i diverses personalitats de la ciutat. El nou complex parroquial compta amb una capella, una sala de reconciliació, sales parroquials i un despatx pel rector. Es tracta del primer edifici de culte que s'obre en aquest segle XXI i tanca així la provisionalitat de la comunitat salesiana a Girona. Aquesta comunitat treballa especialment en zones de difícil inserció i ajuts als joves. La nova església és obra de l'arquitecte Arcadi Pla i presenta un estil auster per tal de fomentar la participació.